Sense adonar-nos-en, havíem tornat al mateix indret tots junts. I durant una bona estona ens quedàrem en silenci com si res no haguera ocorregut. Només acaronats per l'oratge i el xiu-xiueig de les ones. Tots quatre volíem aturar el temps i romandre així en un estat de semi-inconsciència que ens conduiria cap a l'eternitat. El temps no és més que un joc d'atzar. Digueres trencant les ones. Totes les coses que hem volgut ser, tots els records, els nostres somnis i desitjos, es troben dins una baralla de la qual nosaltres només podem anar traient les cartes a poc, una per una, i mai no podrem arribar a veure-les totes. No n'estic d'acord. Nosaltres podem triar aquestes cartes, tot depèn de la nostra voluntat. I si les podem veure, també podem jugar amb elles. Tu creus? No penses que d'una carta pot dependre tota una vida? Un segon de la nostra existència esdevé un moment sobtadament etern perquè se'ns queda gravat en la memòria a foc. Al principi de forma tràgica, després de forma dolça i nostàlgica. Qui ens ha donat aquesta carta? Qui ha jugat amb nosaltres? Som el que triem, no cal que li pegues més voltes. I no has pensat en l'Anna? Canviares de conversa. Ella, que passa tantes hores a casa seva perquè els seus pares no volen que surti. Tu creus que vindrà avui amb nosaltres? Creus que ella ha pogut triar la seva vida? Ella ben sap el camí. Segur que baixarà per la riera i en arribar a la font girarà cap a la dreta en direcció al passeig marítim i saludarà els coneguts que s'hi trobe mentre canta una cançó. Ja saps que ella viu sempre en el seu món. I quan hi arribe, tot serà igual, com sempre ha sigut. I prendrem el sol tot el que queda de vesprada. I després, a la nit... L'Anna no vindrà avui, ni demà, ni mai més. No sabia com dir-t'ho, perquè ningú l'havia trobat a faltar. Ella m'ha deixat escrit això. Cada vegada que torneu a mirar la mar, penseu en cada moment que hem compartit, en cada minut i cada segon. Cada paraula que ens hem dit, cada falac i cada baralla, tot tenia un sentit. Cada dibuix que hem fet sobre la sorra, cada abraçada, cada poema que escrivíem i ens feia vergonya llegir-lo en veu alta. Quan parteixes, t'endús tot això i moltes més coses que creies oblidades, perquè mires al front amb tota la saviesa que t'han donat aquests anys, aquestes experiències, aquests records, aquesta vida. Jo no he triat escriure aquesta carta, ni aquest record, ni aquestes lletres, ni el sentit que li he donat a aquestes paraules. L'important és que ara mateix sou vosaltres qui mireu cap al futur. Vosaltres. Thank you.